Diuen que un dels moments més creatius que podem tenir les persones és quan ens trobem davant d'una situació de pressió o de neguit. I d'alguna manera va ser una situació injusta de càstig la que va engegar l'espurna creativa de la nostra protagonista d'avui, la Bessie Blount Griffin. I us en parlarem d'ella aquí, a l'Enginy Invisible, justament perquè ha estat així, invisible i desconeguda a llibres i enciclopèdies, i no seria estrany que no n'haguéssim sabut res d'ella abans d'ara. I és que és habitual que els models i referents exitosos que hem tingut al llarg de la nostra vida i que ens han ajudat a configurar la nostra manera de viure i de veure oportunitats són majoritàriament personatges masculins darrere dels quals trobem els seus ginys i invents. És així, doncs, que ens poden resultar familiars noms com els del francès Louis Braille, que l'any 1829 va crear el seu famós alfabet Braille per persones invidents, o el nom de l'alemany Hermann von Helmholtz, que l'any 1851 va patentar l'oftalmoscopi, o el nom del doctor sud-africà Christian Barnard, que va revolucionar la medicina amb el seu primer trasplantament de cor l'any 1967. I aquests noms, com els de molts altres, queden recollits a llibres de text i a relacions de personatges il·lustres que han millorat la qualitat de vida de la humanitat. Però no passa el mateix amb els noms de dones. I és per això que des de l'Enginy Invisible volem donar aquesta visibilitat que no recullen els llibres o les enciclopèdies a les dones que també han fet coses notables. Bessie Virginia Blount, coneguda com Bessie Blount Griffin, va néixer a l'actual Chesapeake, a Virgínia, un 14 de novembre de 1914, i va ser una dona polifacètica en tant que se li reconeix una intensa activitat com a escriptora, infermera, fisioterapeuta i científica forense, i també inventora. Va ser una fisioterapeuta pionera, alhora que inventora i científica. A la petita comunitat rural de Chesapeake va fer els seus primers estudis a l'escola Dix Chapel, que era un centre educatiu per nenes i nens afroamericans construït després de la Guerra Civil per afavorir la prosperitat educativa d'aquesta comunitat. Fou en aquell temps quan una de les seves mestres la va renyar i li va picar els dits per escriure amb la mà esquerra, forçant la nena a que ho fes bé amb la mà dreta. Serà arran d'aquesta situació que va viure força vegades que la Bessie es va convertir en ambidextra, de manera que la seva mà dreta era la que utilitzava principalment per escriure, però no va perdre mai la capacitat de fer-ho amb l'esquerra. I no sabem si com un acte de rebel·lia o bé perquè va ser visionària del que podia arribar a aconseguir, se li va acudir aprendre a escriure sense utilitzar cap de les dues mans, subjectant el llapis amb les seves dents o amb els dits dels peus. Després d'estudiar sisè grau, es van acabar els recursos econòmics que l'administració dedicava a la formació de nenes i nens afroamericans i la Bessie no va poder continuar amb la seva escolarització. En aquells moments, la família es va mudar a Nova Jersey, on la petita es va formar de manera autodidacta fins que, més endavant, va poder assistir al programa d'infermeria del Community Kennedy Memorial Hospital, on va obtenir el seu títol d'infermera. A partir d'aquí va continuar la seva educació al Panzer College d'Higiene i Educació Física, on es va convertir en fisioterapeuta. En aquells moments, acabada la Segona Guerra Mundial, molts soldats americans tornaven a casa amb lesions greus i amputacions que els impedien realitzar tasques quotidianes. I va ser quan la Bessie va començar a ensenyar a aquells veterans amb les mans incapacitades noves maneres de fer autònomament tasques senzilles com alimentar-se, ja que, atenent la duresa de les lesions, eren tot un repte. I els mostrava posant-se ella com a exemple, com es podien fer algunes activitats reemplaçant les mans per les dents o els peus. Quan ho aconseguien, l'autoestima d'aquelles persones millorava notablement i eren més receptius a provar noves estratègies d'autonomia. En aquest marc, i mentre treballava a l'Hospital del Bronx de Nova York, la Bessie va inventar un aparell elèctric d'autoalimentació per ajudar els veterans amb amputacions severes. Aquell aparell consistia en un tub que subministrava petites porcions d'aliments de la mida d'una mossegada que el pacient havia de mossegar per tal que l'aliment es dispensés directament a la boca. Quan va adreçar-se a l'administració de veterans per mostrar aquell dispositiu, va trobar molt poc interès, de manera que uns anys després, abandonant la idea de patentar-ho als Estats Units, va adreçar-se a altres organitzacions estrangeres i va ser el govern francès qui va mostrar interès
pels avantatges d'aquell dispositiu, facilitant la patent i distribució l'any 1952. Sí que va poder patentar als Estats Units un suport portàtil per vasos o tasses que es penjava al voltant del coll dels pacients amputats, que va quedar enregistrat amb el número 2.550.554 al mes d'abril de 1951. Bessie Blount va ser fisioterapeuta de Theodore Miller Edison, fill de Thomas Alva Edison. Fou així com Bessie i l'inventor van iniciar una amistat i van conversar sobre diferents idees i projectes. En aquells temps, Blount va inventar un model de palangana d'un sol ús per recollir fluids de persones malaltes. Aquell aparell en forma de ronyó estava fet d'una pasta de farina, aigua i pasta de papers de diaris, que s'havia d'enfornar per endurir-se. Novament, als Estats Units, va trobar impediments per patentar-ho i va ser una empresa belga qui ho va comercialitzar després de comprar els drets a la Bessie. Actualment es fan servir aquests recipients en forma de ronyó, si bé els materials d'elaboració han evolucionat. Mentre treballava amb veterans, una de les tasques que feia era la d'ensenyar a escriure a persones que no podien fer-ho amb la mà amb què ho havien fet fins aleshores. Va observar paral·lelismes entre la salut física i mental i les característiques de l'escriptura, de manera que els traços d'una persona podien indicar el seu estat general de salut. Va publicar un document tècnic sobre grafologia mèdica i seria, a partir d'aleshores, quan va rebre sol·licituds de col·laboració per part de la policia. L'any 1969 ja és col·laboradora com a assessora forense grafològica dels departaments de policia de Nova Jersey i de Virgínia i, més endavant, col·laboraria també amb Scotland Yard. La seva expertesa li va permetre també poder actuar com a forense per determinar la validesa de documents legals escrits anteriors a la Guerra Civil a demanda de museus i investigadors privats, sovint relacionats amb temes d'esclavisme i de nadius americans. Va ser membre de diverses entitats, entre les quals hi havia l'Associació Internacional de Ciències Forenses i l'Organització Nacional d'Executius de Policia Negra. Va rebre el guardó Virginia Women in History l'any 2005. Bessie Blount va morir a l'edat de 95 anys el 30 de desembre de 2009 i ens ha deixat un llegat valuosíssim, fent honor a la frase que li va dir en una ocasió a un periodista: «Una dona negra pot inventar coses en benefici de la humanitat».